Té la paraula molt honorable president de la Generalitat. Sí, gràcies, senyor president, senyor diputat. No cal que em demani coses sobre temes sobre les que ja tinc les decisions preses. Per tant, no es preocupi que per part del govern intervindrà el president. No farem com altres antecedents que hi ha hagut en el passat quan vostès governaven. Miri, avui, Senyors diputats, senyores senyor Mas, diputades. hauria de ser un dia d'alegria i de satisfacció compartida. Ho és per la majoria d'aquesta cambra i per la gran majoria de la societat catalana, també, estic convençut. I em sap greu que vostè no ho comparteixi, no? M'entristeix que en aquesta ocasió hagin optat per quedar-se sols, sols o acompanyats. Però avui vostès haurien de compartir amb la majoria el fet d'haver aconseguit un gran acord de país, un gran acord de finançament, i encara estan a temps de fer-ho seu, aquest acord. Vostè deia avui que ningú li ha demanat, jo li demano. Estan a temps. I em dol i em preocupa que perdi l'oportunitat de no estar al costat, no d'estar al costat del govern, sinó al costat del país, de Catalunya, de la seva gent i de les seves institucions, avui. Bé, deia abans que s'han quedat sols i no és exactament així, vostè ho sap, no? S'han quedat un altre cop amb el Partit Popular. Vull dir, amb el que han pactat sempre que han sumat. Vostès, això és una veritat. Ja sé que no els hi agrada, però és la veritat. Jo comprenc el seu desconcert, el desconcert de Convergència i Unió. Crec que, a més, una vegada més li han fallat els càlculs. Li han fallat els càlculs. Això cal veure les declaracions de vostès, d'alguns dels dirigents de Convergència i Unió aquests dies i dels dirigents del Partit Popular també als que he fet referència. Vostès van pactar un model, aleshores eren aliats per a l'acord de finançament i avui són aliats espontanis a criticar aquest acord. Ho són. Aleshores era un èxit, 251 milions el primer any. Era un èxit a canvi de votar a José María Aznar. Avui 2.100 milions el primer any són un fracàs. Bé, a la vista de tot això, penso que en el fons segueixen compartint un objectiu estratègic, que és vostès tornar al govern aquí i el PP tornar al govern a Madrid, amb el suport d'uns i dels altres, com algun dirigent seu ha expressat en alguna ocasió. Miri, senyor president. Acabo. Miri, també, si realment vol fer un servei al país, reconegui que és un bon acord. I un acord que fa bo a l'Estatut. Estatut que, per cert, i amb això acabo, ningú defensa ni defensarà més que el president de la Generalitat. Tant com el president, qui vulgui, més que el president, ningú. I mirin de no traslladar el seu pessimisme a la societat catalana.